Amb tu, 3 i més. Amb Jordi Villacampa, Eloi Ponce i Jane Maruska. Hola, què tal? Com esteu? Us donem la benvinguda ara, quan justament és la millor hora i són els millors minuts que heu decidit per estar amb la millor companyia. Nosaltres som 3 i més. Eloi Ponce Cabrera, benvingut, com estàs? Doncs molt bé, Jordi Villacampa Vinyes, aquí a l'estudi d'Instantropia, al Centre Històric de Lleida, on gravem sempre el nostre programa per a tot Catalunya. I, com sempre, també amb la companyia de la Jane Maruska. Com estàs? Molt bé, hola Eloi, hola Jordi, anava a fer una combinació dels dos noms, però més tard ho farem. Doncs molt bé, aquí esperant de començar el programa, però no ens hem d'oblidar de l'audiència que tenim a l'estranger, per dir-ho així, i a les xarxes, que ens podeu seguir a 3 i més, a Facebook, Twitter i Instagram. Recordeu sobretot que el nostre nom porta el número 3 en lloc de la lletra E. I també ens podeu fer arribar els vostres missatges a 3imesvideopodcast@gmail.com. Molt bé, així és que esperem tots els vostres missatges. Jordi, qui ens acompanya avui? Doncs avui tenim des de Montpellier, ens acompanya l'actriu Hélène Gassendren. Com estàs, Hélène? Hola a tothom, doncs molt bé des d'aquí, que fa molt bon temps aquí encara. Perfecte. I esperem que segueixi així. I de Montpellier passem al pis de Pardinyers, a la ciutat de Lleida, on hi tenim el David Enrique Cid. Persona de Hola, món... tothom. Com estàs? Aquí estem. Està dient, persona de món i de molts oficis, no? Sí, fem de tot una mica, saps? Molt bé, i aquí amb nosaltres a l'estudi tenim el mestre d'Educació Infantil, Joel Piqué i Oliva. Què tal? Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Sí. I també vingut d'Andorra, però resident a Barcelona, el professor de Filosofia Adrià Álvarez Blasco. Com estàs? Molt bé, encantat d'estar aquí. I no ens oblidem també, si us hi fixeu a la part superior de l'estudi d'Instantropia, tenim els amics de Punt Moc, que més aviat després coneixerem a què es dediquen. Tenim una sorpresa preparada. Exacte. Sempre interessant. Sempre. Doncs molt bé, ja hem fet les presentacions. No sé de què parlarem avui, així que... Doncs avui parlarem de... Es poden mantenir les tradicions en un món globalitzat? 3 i més. Doncs comencem la tertúlia fent-nos aquesta pregunta, si es poden mantenir les tradicions en un món globalitzat. I comencem connectant amb Montpellier, on hi tenim l'Hélène. Hélène, bonjour. Bonjour. Doncs jo diria que sí, que es poden mantenir les tradicions amb un món mundialitzat, una manera de funcionar de la mundialització, que potser s'adapten una mica, però es difusen, es poden compartir més, però crec que sí que es poden mantenir. Què n'opina el David? Opines el mateix, de diferent manera, més o menys? Sento un petit riure. Jo crec que les tradicions i el món globalitzat no han de xocar, sinó que s'han d'enriquir. Hem d'aprendre molt de lo que hem tingut, de lo que teníem, no? De les nostres tradicions més ancestrals i d'aquest món que canvia, que es globalitza, que aprenem molt a les xarxes cada vegada més, no? Pues, tradicions d'altres països, d'altres indrets del món, que han de poder conviure totes dues i no menysprear una de les altres. Molt bé. Escoltem ara què diuen els nostres col·laboradors de l'estudi. Adrià? Sí, jo crec que ara mateix en el món en el que vivim podem combinar perfectament, no? Tradicions en un context globalitzat. Crec que no s'haurien de plantejar com a fenòmens oposats, sinó que els hauríem d'entendre com a fenòmens que cohabiten i funcionen junts, no? I que, de fet, nosaltres, tots els que som aquí ara mateix,
som el producte d'això, no? Una barreja entre tradició i una mirada exterior. I no seríem el mateix sense aquesta circumstància. Molt bé. Joel? El meu punt de vista des del món educatiu és que s'intenten mantenir les tradicions vives, es celebren les festes tradicionals i tot això, però cada cop té menys sentit, pel meu punt de vista, perquè dintre de les escoles hi ha molta varietat d'alumnat i cada vegada és més variat. I cadascú té les seves tradicions particulars. Llavors, sí que s'haurien d'enriquir aquestes tradicions de totes les altres tradicions. Cadascú té com una tradició particular, crec jo. Algú comentava que algunes d'aquestes tradicions es van adaptant segons com anem avançant i potser també podria tenir relació amb el que comentava el Joel, de que si hi ha diferents tradicions que podem agafar de diferent part de l'alumnat, potser et referies de diferents cultures que poden tenir l'escola, doncs tot és adaptable. Sí, més o menys. No sé si el David volia dir... David, volies afegir alguna cosa? He sentit un... No, estem escoltant-vos amb molt de carinyo. No sé, hem fet tots quatre heu fet les vostres intervencions, ara és moment de compartir, a veure, sembla que sé que en principi hi ha com a bastant... Sí, bastant quòrum, no? Bastant quòrum, però no sé, perquè potser podem compartir de la base, del que entenem per tradició i el que entenem per globalització. Si podríem definir-ho una miqueta. Tenim aquí un docent de filosofia que potser ens pot ajudar. Bé, crec que en primer lloc s'hauria de diferenciar, no? Entenem. La globalització, des de fa bastants anys, des del moviment altermundista, etc., que remunta cap als 90, principis dels 2000, que s'entén la globalització com un fenomen negatiu, clar que aquesta mirada parteix d'una mirada econòmica, és a dir, els efectes de l'economia, del neoliberalisme i del capitalisme postindustrial i els seus efectes a nivell planetari, especialment com a efecte a nivell ecològic o com una manera de postcolonialisme o de neocolonialisme. Però de globalització, la globalització com a fenomen d'intercanvi entre cultures s'ha produït des de sempre, des que els éssers humans ens organitzem socialment en comunitats i aquestes comunitats cohabiten en espais o es troben amb altres comunitats i en aquest intercanvi es produeix la globalització. Crec que també és interessant compartir des d'aquí, entendre que la globalització és un fenomen natural en la política, en la naturalesa política de l'ésser humà i de les comunitats i que, per altra banda, la globalització en termes materials, és a dir, en termes econòmics, crec que és el que des de fa molts anys les esquerres portem com assenyalant com un perill cada cop més gran. I per la tradició, bé, entenc que tradició, doncs sí, és un fenomen, probablement és un concepte més complex encara, perquè la tradició d'una cultura és la suma d'unes pràctiques culturals individuals i col·lectives que s'han anat formant i modificant al llarg del temps, per tant, Sí, és el que deia abans. El que no pot passar és que les diferents tradicions entrin en conflicte a dintre d'un mateix espai, creen conflicte contínuament. A l'escola el que intentem evitar és que tu dius, tinc un nen, per exemple, d'origen àrab, i dius, no li faré celebrar una tradició cristiana amb ell, no li estaré parlant tota l'estona de Crist. Per exemple, el terme abans de Crist, que abans ho hem comentat, abans d'entrar, és un terme que dius, ostres, doncs amb ell potser és un terme que no el pot comprendre o que no entra dintre del seu vocabulari. Perquè, clar, per ell és un altre llenguatge. David, tu com a... No, perquè ara estava pensant en tu, perquè, bueno, si vols... Mira, jo el que és tradició, que a vegades diem que tradició potser és una cosa d'antes, d'abans, una cosa que ostres, això és dels avis o dius, evolucionem i fem coses noves. Jo crec que hem d'anar molt en compte això, doncs perquè, per exemple, el Nadal, dius, ostres, molta gent, el Nadal és un bon dinar i estar en família. Però per altra gent, a part del dinar i estar en família, el dia de Nadal és una tradició cristiana que se celebra per milers de persones i el fan tot el goig, que és més enllà de compres.
jo volia puntualitzar, perquè dius, mira, aquesta que estàvem, volem parlar d'això de les tradicions i de més, és que a molts llocs, com es fan les festes patronals, les festes majors de diferents pobles, no? Pues sí, la Mercè a Barcelona, Santa Tecla a Tarragona, i a Lleida, jo soc de Lleida i tenim també el Sant Miquel, que va ser al setembre. Clar, han anat canviant moltes coses d'això. Per exemple, a Barcelona sí que diuen les festes de la Mercè, però a Lleida ja no és la festa de Sant Miquel, sinó que són les festes de tardor. O de Lleida també són les festes de maig en lloc de, que antes eren les festes de Sant Anastasi. S'ha anat desvirtuant, potser, arran de que aquesta globalització o que la tradició ha quedat, doncs, que abans hi havia gent que podia potser pregar a Sant Magí o a la Mercè, i això ha anat descartant-se a passar a un altre tipus d'aquesta globalització, aquest trànsit de nomenclatura, i s'ha anat perdent potser aquesta tradició. Potser fa que tingui relació amb el que comentava el Joel abans des de l'escola, perquè tothom s'hi sent inclòs o inclosa, doncs posem noms com la tardor, festes de maig, i no especifiquem només en el que seria l'origen d'aquí. A mi el que em fa pensar és que potser la paraula que es va perdent, no sé si m'acaba d'encaixar, jo potser diria més evolucionar, perquè si anem a buscar l'origen de les tradicions, potser trobem que moltes de les festivitats que celebrem de manera cultural, com podria ser el Nadal o podria ser, quines més, ajuda'm Jordi, o Tots Sants, que ara estem arribant a Tots Sants i això, no, ja... Bueno, sí, encara no ha sigut Tots Sants, però ho ha sigut fa poquet. Exacte. No sabem a quin dia vivim, però no passa res. També tenim la Pasqua, tenim Sant Joan... Que l'origen potser ja seria pagà, i ja va hi haure una adaptació. I ara, vull dir, va hi haure una adaptació i ara n'hi ha una altra, però al final continuem celebrant les mateixes coses que fa potser centenars d'anys. Llavors no sé si és perdre o evolucionar les mateixes coses al final. Penseu que abans les tradicions, crec que abans les tradicions com es comunicaven quan no hi havia un llibre? Doncs de boca a boca, no? I tu contaves una història sobre Jesús o així i què passava? Que jo et conto A i quan acabes de contar l'A contes el B, una altra versió de lo que t'han dit. I crec que això ha passat el que dius tu. Si anem a l'origen no és el mateix perquè ha anat transformant-se la història, aquesta tradició, o, més que transformant-se, modernitzar-se. Perquè, sí, dis. Una mica en relació al que deia el company, jo crec que no és tant com que la pèrdua de la patronímica cristiana en les nostres cultures o en les nostres festivitats sigui un fenomen de la globalització, sinó potser més aviat de la consolidació del laïcisme en l'Estat. Vull dir que el nostre estat, l'estat espanyol i per extensió imagino que també Catalunya, és i s'ha configurat des de fa bastants anys com un estat laic i aconfessional. Per tant, crec que forma part també de la consolidació d'aquest ideal que és la laïcitat. No sé si culpar o assenyalar la globalització com un fenomen de pèrdua de tradició o simplement que s'està consolidant un valor que en el moment es va consensuar que seria un valor nacional o estatal o com es vulgui dir. Sí, clar. Llavors, el que dèiem abans, potser no, tradició i globalització no és una cosa que s'han de confrontar, sinó que s'han d'enriquir al final. Potser la globalització també ens fa, i el fet de comparar tradicions, ens fa potser adonar-nos de que potser algunes tradicions que nosaltres com a cultura teníem molt arrelades, potser resulta que són masclistes o potser són homòfobes, i el fet de poder-les comparar amb altres ens fa obrir una mica la mirada de tot allò que portem arrelat des de fa molt temps de manera cultural i social. Sí, però de totes formes entenc perfectament el que diu el David. Si tu celebres la festa de Sant Anastasi, és molt identificable amb un dia, perquè s'identifica amb aquell dia, és el dia marcat. En canvi, si celebres les festes de la tardor, es poden celebrar
en qualsevol dia de la tardor. No cal que sigui el dia concret, es poden celebrar tota la tardor. No? També desubiquen el moment en què es fa aquella cosa, saps? És molt més concret. Per això es va fer en el seu origen, no? Es marcava el dia aquell i es deia aquest dia serà el dia de la festa, perquè era una manera de congregar tothom, no? De dir aquest dia serà el dia marcat per fer aquesta festa. Bueno, i de fet es pot veure aquest fenomen també amb altres festes, com per exemple Nadal, que parlàvem abans, que ara que les famílies a vegades estan recompodades o tens una part de la família en un lloc i l'altra part en un altre lloc, i es veu que la gent va celebrar Nadal no com un dia precís una festa en un dia precís, sinó que van celebrar un moment tots junts i es va allargar una setmana, un dia amb uns amics, un dia amb la família, amb una altra part de la família, i crec que és un fenomen veritat per diverses festes, no només per la festa de tardor o aquest tipus de festes més generals, no? Sí, està molt bé, però si em permeteu fer un incís, és veritat que dins d'aquest món global que vivim, tenim molt més veïns a la nostra ciutat, al nostre barri, d'orígens que no són d'altres parts del món. Això és una riquesa, però clar, te sobta moltes vegades, a mi personalment, dius, si coneixeu la fiesta de los 15 anys, per exemple, que fan a molts països llatinoamericans, doncs clar, aquesta festa de los 15 anys, clar, la fan aquí, i és normal i és lògic que la facin, però jo crec que nosaltres dius, l'ha de fer tothom, només ells han de mantenir les seves tradicions, que crec que és poc, que ells tenen les seves tradicions, també ho fan els romanesos amb les seues, la gent per un altre costat. Això crec que no ens ha de sobtar, ens ha d'enriquir. Hi ha altres tradicions que, mira, gràcies a Déu, almenys a Catalunya, ja no hi ha curses de toros, i dius, és una tradició molt bonica, el toro no sufre, dius, bueno, gràcies a Déu hi ha coses que hem pogut, com deia el company, hem anat eliminant, però hi ha altres tradicions, dius, que encara són vives i crec que les podem mantenir. Bueno, és que en cada cultura hi ha tradicions que tenen, cada tradició té les seues raons d'existir i a l'intercanviar cultures pots aprendre per què existeixen i si t'agraden o no, i això és el que dèiem que ens enriqueixen amb això, d'aprendre, de saber per què existeix això i com ho fan, i a mi m'agrada o no m'agrada, ho vull fer també i per quines raons o no ho vull i molt bé si ho coneix i prou, no? Jo, si em permets, Joel, te volia fer una pregunta. Tu que estàs en el camp educatiu, saps? Per exemple, la castanyada i el Halloween, que se celebren més o menys, em sembla que el mateix dia. És típic veure a les escoles que han fet treballs manuals, dibuixant castanyes i dibuixant cabasses. Correcte. Com ho lligueu, això? Mira, t'ho explico molt fàcil. Des de l'àrea de llengua anglesa es treballa el Halloween, des de l'àrea general de totes les altres assignatures es treballa la festa de la castanyada. Llavors, conviuen les dues coses. L'únic que normalment es celebra més la castanyada que no pas el Halloween. A l'escola. Fora de l'escola ja és una altra cosa, evidentment, O sigui, altra cosa és el que ha passat fora de l'escola amb aquesta festa. Que ens comencem a inventar coses com el Castawin o el Halloweenada i es comencen a fer festes mixtes. Però dins de l'escola funciona així. A més, és una part del currículum que està escrita dins del currículum. Però jo continuo trobant a faltar, sobretot també al camp educatiu, per exemple, potser explicar per què se celebra a una part del món el Halloween i aquí fem una castanyada.
però que també li podem dir el dia de Tots Sants, no? I si anem a buscar l'origen, no? De que antigament es creia que era una nit en què el món potser coincideix amb no sé si coincideix exactament la data, però amb la festivitat mexicana. Sí, és el mateix. És la mateixa, no? Que és com una nit en què són molt properes el món dels vius i el món dels morts, i per què, no? Potser nosaltres aquí ho hem interpretat així, allà ho han interpretat d'una altra manera, i és molt curiós, perquè una vegada que vaig parlar amb una professora d'anglès, és una tradició que els anglesos la detesten, Halloween, no els hi agrada gens. És una tradició que és completament americana i s'ha venut sempre que és una tradició que és anglosaxona, però és completament americana. I d'aquí ve, que abans també teníem aquesta conversa de que moltes tradicions que han entrat molt fortament venen directament dels Estats Units, que és que més de globalització potser hauríem de parlar de, com hem dit abans, de... Yanquilització. Yanquilització, no? Perquè és on ha entrat el tema del consumisme d'una manera més forta i aquesta cosa d'implantació... Digues. Sí, exacte. Perdó. Que es va popularitzar molt a Amèrica, el Halloween, tot i que l'origen és ancestral, és una festa celta d'Irlanda. Sí, correcte. Es va començar a fer allà, llavors a Amèrica va agradar molt, i llavors es va popularitzar. Avui tenim una carabassa aquí a l'estudi per a contrastar. Parlant d'Irlanda que dius, Jordi, Sant Patrick's Day, no? Es celebra, bueno, va sempre que està a l'infinit, no? I dius, la festa de Sant Patrici dels irlandesos, no? Molt potenciada també, que dius, als Estats Units de Nord-Amèrica, perquè hi ha molta població irlandesa, no? Però, vaja, va sembla que el Sant Patrick's Day se celebra per tot el món. I cada vegada més, perquè aquí jo penso que a Catalunya fins ara no se celebra gaire i ara cada vegada... No, també ha tingut molta entrada molt forta a l'Oktoberfest, per exemple, que també celebra ara tot arreu, és com... Curiós que tot tingui a veure amb la cervesa. Els catalans ens agraden molt les festes al voltant de menjar i beure. O una altra cosa que ha tingut una entrada molt bèstia a nivell de comercial, que és cap on tira el tema que diem més que globalització, és consumisme, és el Sant Valentí i també el Black Friday, que va entrar com un tren de mercaderies allí a lo bèstia, no? Quan va entrar aquí. Jo crec que hi ha diguem, uns 5 o 6 països que són, diguem, països influencers. Com els influencers, però un país amb la seva cultura que, bueno, per exemple, el que dèiem, als Estats Units, nosaltres, Espanya, Itàlia, Japó i em queda el Regne Unit. Perquè quasi bé totes les tradicions, el que deia Sant Patrick, de Japó, avui en dia, doncs, les noies comencen a fer els mateixos gestos que, imitant els que fan els japonesos quan fan una foto. Hola, o no sé, saps? Dels Estats Units, de nosaltres, molt sobretot el menjar. D'Itàlia, la pizza, la famosa pizza, que és el més famós al món, el menjar. I trobo que han sigut països que ens influencien i formen part d'aquest procés de la globalització. Però bé, la globalització també comentàvem que té coses molt positives, té coses superpositives. Per exemple, molta cuina de fusió no existiria si no existís la globalització. Sí, clar. I és un tema de supervivència, en el fons, perquè dius, hi ha gent que pensa com puc sobreviure o com puc sortir-me'n d'una situació que ja no existeix, aquí jo no tinc un negoci aquí de fer cert menjar, doncs agafo i fusiono aquest menjar que és d'aquest origen amb aquest menjar que és d'aquest origen i que té aquesta tradició. Llavors fan aquesta fusió. Aleshores és un enriquiment. Sí, la globalització també ens ha portat una consciència més global, un flux molt més àgil i molt més transparent, en molts casos sobre la informació. Vull dir que la globalització, com tots els fenòmens, tenen els seus pros i els seus contres. Quan el capital instrumentalitza la globalització, doncs això per instaurar tradicions o implementar celebracions i festivitats que no són locals d'un lloc, amb unes finalitats no comunitàries sinó comercials, és a dir, no per fer comunitat sinó per fer diners, doncs això sí que és problemàtic, però ara mateix sabem
què està passant a l'altra punta del món, o podem polititzar-nos o prendre una consciència, no?, de classe, d'ètnia, no?, etc., des de gràcies, no?, a la globalització. La globalització no deixa de ser una nova manera, no?, un nou colonialisme, no?, és a dir, un postcolonialisme seria aquest, no?, seria que les dinàmiques postcolonials es donarien des del marc de la globalització, però bueno, no?, el que et dona la globalització també t'ho treu, no?, i també ens ha donat unes eines i la capacitat d'empatitzar, no?, i entendre les realitats d'altres parts, no?, d'altres llocs del món que d'una altra manera no coneixeríem, no?, problemàtiques que pensem que no ens afecten i després descobrim doncs, que nosaltres som els responsables, directes o indirectes. Doncs penso que amb aquestes afirmacions que ens ha comentat l'Adrià podem arribar al final de la tertúlia, ara però no ens podem oblidar de la nostra audiència, així que anem a veure què diuen els nostres oients. Posal 3. Es pot intentar, a la pregunta, es poden mantenir les tradicions en un món globalitzat? Ens han contestat, però es pot intentar, i jo pregunto com es pot intentar, com ho podríem fer de mantenir tradicions i el món globalitzat alhora, com es podria fer això? No ho sé. Sí, bueno, potser ja va haure un intent, no?, de buscar una llengua comuna per a tot el planeta, no?, que era l'esperanto, però que allà s'ha quedat en un projecte que potser era un petit inici de anem a crear alguna cosa tots junts, no?, que busqués la fusió de totes les cultures. No sé, començant per la llengua, però no sé si seria un intent. Haurem de parlar amb un lingüista, potser, a veure si va ser un intent molt ambiciós, potser, no? Sí, veus, però és això. Jo crec que el que no és bo és unificar. Jo crec que hi ha molta... hi ha d'haver molt respecte per la personalització de cada cosa, de cada persona. Cada persona té les seves pròpies tradicions i s'han de respectar. Llavors l'esperanto el que fa és unificar, és dir, això és sou tots això, no? I no... Bueno, potser era més per... Clar, però de totes maneres potser hem triat l'anglès al final com a llengua comuna, no? Pues posats a agafar-ne una d'existent, anem a fer una de comuna, no? Perquè al final potser també a França, no sé, Helen, potser us podeu sentir una mica ofesos de dir però és que abans se parlava més el francès que l'anglès, i per què se va triar l'anglès, no? O potser ara els anglesos diran, escolta, perquè ara cada vegada s'utilitza més el xinès, no sé. Exacte. I de fet, cada vegada també s'utilitza més l'espanyol. En una molt gran part del món s'utilitza l'espanyol com a llengua. Ja. Bueno. Però jo trobo que, per exemple, trobar una llengua comuna per a tots és fer perdre l'essència, després la identitat de cada país. Perquè vulguis o no, tu quan parles, vas a Itàlia, tenen una melodia. Els francesos també, els japonesos mateix, cada idioma té una manera, no sé com dir-hi, una sintonia, una melodia. Si es perd això, és com perdre, no sé, és que ja no ets tu. Sí, està clar que al final la llengua és el reflex d'una cultura. I una riquesa, a part. I una riquesa. Crec que t'enriqueixes, coneixen diverses llengües i tot. 3 i més enllà. I al programa d'avui conversem amb la companyia de teatre Punt Moc. Ells són el Guillem, el Juli i l'Héctor Boada, 3 germans que venen de Piera i ens porten un tastet de Denarius, la seva obra. Benvinguts. Gràcies, moltes gràcies. Doncs ens podeu explicar una mica d'on prové el vostre nom de la companyia Punt Moc i a quin tipus de públic va dirigit i, si voleu, una mica de la vostra trajectòria? Toca a mi? Nosaltres som una mica antics ja i quan vam crear la companyia era l'època eren els 2000, l'inici de 2000 i era l'època d'internet, quan va començar a trobar els dominis.com i tal, que se'ns semblava tots ens estàvem adaptant una mica i volíem ser molt rebels aquella època i posar en lloc del .com, que era una paraula que s'està colant molt entre la societat, donar-li una volta i posar Punt Moc. Llavors volíem donar una connotació molt actual a la vegada, però una mica de burla i convertir el com en moc, en moc
de moco. Sí, era molt actual, ara està bastant ja passat, en veritat, ja no és mainstreamblog.com. Però ens continuem connectant a internet. Sí, que continua sent present. No morirà mai. Queda una mica millennial ara mateix, això. Les edats, no? I el tipus de teatre que feu és... Toca a mi? Pues fem teatre físic, teatre gestual, és teatre sense paraules. Crec que més enllà de que sigui sense paraules, una característica és de que no treballem mai amb cap element escènic ni amb escenografies ni res, som només nosaltres tres en escena i intentar representar tot el que representem simplement amb els nostres cossos i les nostres veus. I a partir d'aquí, i sobretot també molt amb la imaginació del públic, perquè al final és qui construeix la imatge en el seu cap del que estem representant. El programa d'avui, que està dedicat a la globalització i la tradició, Puntmoc té un espectacle que creiem que està força relacionat, en part, que és aquest Denarius. Vosaltres com ho veieu, això que hem estat parlant en aquest programa, de les tradicions, si es poden continuar mantenint en un món així globalitzat? Creieu que és possible això, que es fa, no es fa, i què heu volgut explicar en aquest espectacle? És tot un temasso per parlar només un momentet, Ens sentem, no? Primer de tot, crec que una cosa que jo penso és que és diferent globalitzar o afectar-nos culturalment que el capital intervingui en això. I llavors jo crec que en realitat afectar-nos culturalment, portem a afectar-nos culturalment des de fa milers i milers i milers d'anys, no? Nosaltres formem molt part de la cultura aràbica, però aquí a Catalunya han arribat fins i tot els mongols, no? Crec que, no sé si han arribat ben bé a Catalunya, però sí han entrat a Europa, no? Fa milers d'anys que ens influencem culturalment, i això no crec que sigui jo especialment dolent, sinó que la tradició evoluciona, i el que sí que potser faria una crítica és que el capital, quan intervé el capital amb això, es converteix que tu, si te'n vas a la plaça central de qualsevol ciutat del món, el que trobaràs serà un McDonald's, en lloc de trobar-te una botiga de menjar tradicional de l'espai, no? I això és igual potser la crítica que jo faria, però faria aquesta diferenciació entre si és afectació cultural o si és capital. I ja està, aquesta és la meva xapa. Jo no he tingut prou. Pues d'això va Denarius, una mica, d'una crítica al capital, no a la influència cultural, sinó una crítica al capital. I sí, directament, no indirecta, directament és una mica del que parla Denarius, que va ser una de les primeres monedes que van començar a córrer. Perfecte. Ja està. Doncs jo crec que he fet la presentació, que res millor que veure un tastet i escoltar, pels que ho estigueu només escoltant, aquest Denarius. Sí, no? Això sí, avui recomanaríem a tots els oients que ens busqueu a YouTube per poder gaudir plenament dels Puntmoc. 3 i més. Clic, las noticias, 31 de enero de 2021. Clic, no llegas a final de mes, pues ponte del revés. Clic. Marieta, Marieta, Clic. Oh, Ya. Mamá. Uy. Ave María Purísima del Pescado consumía. Amén. Uy. Hello! No! Bla, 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 bla. Ya. La parte contratante le dice a la parte contratante que la parte contratante no es la parte contratante. ¡Oh! ¡Fua! ¡Jesucito! ¡Oh, va! ¡Fuck you! ¡Ay, perdón! Amén. ¡Uy! Pum. ¡Ay! Pescado consumía.
Amén. Clic. Las noticias, 31 de enero de 2021. Clic. No llegas a final de mes, pues ponte del revés. Clic. ¡Oh! Ya. Mamá. Ave María Purísima, el pescado consumía. Amén. Plop, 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 plop. Ya. La parte contratante le dice a la parte contratante que la parte contratante no es la parte contratante. ¡Fua! ¡Jesucito! ¡Fuck you! Amén. ¡Pum, pum, pum! ¡Uy! ¡Pum! ¡Ay! ¡Pum! Pescado consumía. Amén. Clic. Las noticias, 31 de enero de 2021. Clic. No llegas a final de mes, pues ponte del revés. Clic. ¡Oh! Ya. Mamá. Ave María Purísima, el pescado consumía. Amén.
blah, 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 blah. Ah, ya. La parte contratante le dice a la parte contratante que la parte contratante no es la parte contratante. ¡Fua! ¡Jesucito! Oh, wow. Fuck you! Ay, perdón. Amén. ¡Pum, pum, pum! Uy. ¡Pum! Ay. ¡Pum! Pescado consumía. Amén. En un 3 i no res. Si poguessis sopar amb un personatge històric, amb qui soparies? Amb Charles Chaplin. Què diries si fossis la primera persona en arribar a Mart? Hola. Vale. Si haguessis de triar entre salvar la humanitat o la Terra, en qui salvaries? La Terra. La Terra. Vale. Sense quin dels 5 sentits podries viure? El de l'orientació. Vale. Recomana'ns un llibre. Uf, heu anat a preguntar el que llegeix menys. Doncs una sèrie. Un diccionari. L'enciclopèdia... Una revista. Lo Blancazo. Teo va al cole. Un llibre, vale. La paraula. Vale. Si tindries un superpoder, quin seria? El d'aconseguir eliminar segons quines actituds de les persones. Al 3. És moment d'obrir el nostre quadern digital per veure què ens recomanen els nostres col·laboradors. Comencem amb Helen. Helen, què tens preparat? Perdón, yo os recomendaría una serie que estoy viendo ahora, que acabo de descubrir, que existeix des d'un moment ja, que es diu The Crown, i parla de, bueno, suposo que molt de vosaltres la coneixeu, parla de la reina d'Inglaterra, i crec que va molt bé per aquest tema de tradicions i de com poden evolucionar, perquè justament és com s'adapta la reina d'Inglaterra i tot el govern aquest al nou món, no? A les noves, a la globalització, a les noves necessitats del món i de la població. Bona recomanació. Vale, el David ens recomanarà? Mira, jo és un petit apunt el que us recomano, no? A mi m'agraden molt les coses tradicionals, no? I llavors jo recomanaria a tots els oients que, mira, quan es faci una festa, que busquin per què es fa aquesta festa. Moltes vegades no ho coneixem, no? I gràcies a Déu, doncs mira, a través de la xarxa podem identificar quina és la festa d'aquell dia i enriquir-nos, no? Tota la riquesa que tenim nos obre més la ment. Bon consell, i tant. L'Adrià ens recomanarà avui... Jo recomanaré un assaig d'un filòsof egipci, l'Edward Said, que es diu Orientalisme, i és un assaig molt interessant on Said fa una anàlisi sobre les conseqüències de l'imperialisme europeu sobre el nord d'Àfrica i especialment els països àrabs, i com s'ha anat exotitzant tota una mirada d'Orient en detriment a les seves característiques o a la seva essència, s'ha anat com destriant la imatge que, fins al punt en què Orient és la imatge
que nosaltres, europeus, hem construït d'Orient i no la mateixa percepció o la identitat que des d'Orient tenen i es pensen des d'ells mateixos. I és un assaig interessantíssim per entendre això, aquest tipus de dinàmiques. I el Joel? Doncs jo us vull recomanar dues coses. La primera és un musical, que el podeu veure tant en la seva versió en pel·lícula com en teatre, si teniu l'ocasió de veure'l, que és el musical El violinista en el tejado, que parla tota l'estona d'això, dels problemes que té una família, bé, més que una família, el protagonista, perquè les seves filles es comencen a saltar totes les tradicions. Llavors, és molt interessant. Després, la segona recomanació és la discografia, que és molt curta, d'un grup que es diu Tartarrelena, que agafa cançons tradicionals que es cantaven a l'època medieval i les està adaptant a la nova musicalitat aquesta electrònica que hi ha avui en dia. Llavors, amb elements molt bàsics com un canti o així, comencen a fer música electrònica. Les he vist en directe i és molt interessant. Això també ho fa Pastorets Rock, no? Una mica? Sí, agafant la tradició, i una versió més en rock. Exacte, més reggae també algunes, no? Sí, més ska, potser. No sé. Ens hauríem de preguntar, un dia els convidem. Exacte, els portem i que ens ho expliquem bé. Exacte. Jordi? Doncs jo, la meva recomanació és una mica doble. La primera té una mica de relació amb el que ha dit el David, és el fet de ser amants de la cultura popular i de les festes que tenim a casa nostra i al nostre territori. A vegades no som conscients de les nostres pròpies riqueses i de fer-les conèixer, de fer-les extensibles a la gent que ens envolta i les nostres amistats. Per tant, quan se celebren festes majors, a casa nostra intentem no marxar, acudir-hi i participar-hi i també a la vegada donar-ho a conèixer als que no ho coneixen. I l'altra també convidar a conèixer grups de música com pot ser l'Auseta, que fan música d'arrel tradicional que potser d'una altra manera no coneixeríem i que gràcies a la seva obra ens fa que comencem a tenir interès per altres músiques que potser no són de casa nostra però que realment ens obren a nous mons i nous horitzons la mar de xulos per descobrir. I tant, tinguem sempre la ment oberta. Exacte. L'Eloi ens recomana? Doncs jo us porto un projecte que es diu Canvia el Cuento, que de fet porto la seva samarreta avui, i és un projecte que l'encapçala, que ho digui bé, la Mireia Selva i la Cristina Vila, que juntament amb l'actor Àngel Pérez i la Clara Olmo reflexionen a partir dels contes tradicionals per buscar una vessant més justa i igualitària, generant una coeducació i una perspectiva de gènere. I a més, generen material educatiu per a tots els mestres que s'hi vulguin sumar i totes les famílies també. I aquesta és la meva recomanació. Jo m'he oblidat de dir que porto la samarreta de les festes de Lleida amb tots els elements del seguici popular no relacionats. Està relacionat. Ben fet. I Jane, quina és la teva recomanació? Ui, doncs jo una cosa molt important, molt interessant. Quin interès, no? Res, un reportatge d'aquí de casa de TV3, un reportatge que han fet a valor afegit sobre la qüestió de la globalització. I em va agradar molt perquè hi parlen que el creixement implica per força la destrucció de velles estructures i que és impossible créixer sense que en surti la gent temporalment perjudicada. Crec que això té molt de raó. 3 i més. I fins aquí la trobada d'avui. Moltíssimes gràcies primer de tot als nostres col·laboradors del dia. Tenim des de Montpellier a l'Hélène Gassendren i des de Lleida al David Enríquez. Tenim per aquí i també a l'estudi ens han acompanyat el Joel Piqué. Moltes gràcies, Joel. Un plaer. I a l'Adrià Álvarez. Moltes gràcies. També moltes gràcies a tot l'equip humà i tècnic que fa possible el nostre programa. Així que ens escoltem ben aviat, en definitiva d'aquí 15 dies, però recordeu una cosa molt important, aquí sí, Jane? Sí, ens podreu escoltar a Spotify i ens podreu veure a YouTube. Sempre al nostre canal, que és 3 i més, recordeu, amb el número 3. Fins la pròxima. Adeu. Adeu.